Bé, bon dia, millor més aviat bona tarda a tothom, perquè ja les hores que són, bé, entenc que ja estem tots cansats. Ha estat una sessió formativa, en part informativa, que ha estat intensa i, per tant, em toca ara a mi explicar quins serveis oferim des de la Diputació de Barcelona i intentaré ser breu per no cansar-vos excessivament. Val? Com deia, em correspon explicar quin tipus d'assistència tècnica en matèria de transparència estem oferint des de la Diputació de Barcelona. I en aquest sentit, des del Servei d'Assistència a l'Organització Municipal, que bastants de vosaltres em penso que ja coneixeu per diferents tipus de projectes, doncs oferim un recurs tècnic des de fa, bueno, més d'un any aproximadament, amb la idea de que això de la transparència se'ns queia a sobre i que havíem de fer alguna cosa. D'acord? Llavors, el tipus de recurs que estem oferint és a través del catàleg de serveis de la Diputació de Barcelona i porta per títol Transparència, accés a la informació i reutilització de dades. D'aquí una mica, diríem, el títol d'aquesta transparència. Llavors, com deia, fa més d'un any que l'estem oferint i el que voldria remarcar és que es tracta d'un recurs de caràcter fonamentalment organitzatiu. És a dir, som un equip de persones especialitzades en temes organitzatius i, per tant, bàsicament anem a l'Ajuntament que fa aquesta petició i diríem, doncs, bueno, ens arremanguem una mica, entrevistem a les persones relacionades amb la informació o amb les que tracten la informació i a partir d'aquí doncs, fem tot un seguit de coses que explicaré posteriorment. Però volia fer aquest incís de dir que, com que ens dediquem a temes organitzatius, doncs, es basa sobretot en un tipus d'assistència d'aquest caràcter. Ara, fruit precisament d'aquest marc de col·laboració que ja s'ha esmentat al llarg del matí del conjunt d'institucions catalanes que hi col·laborem, doncs en concret l'AOC ofereix aquest portal. Per tant, ara tenim d'alguna manera doncs, un tipus d'assistència organitzativa per una banda i amb l'oferiment d'un portal a través de l'AOC que acaba de completar una mica el tipus de suport que us podem donar a tots plegats. Més enllà, òbviament, que també s'ha dit aquest matí, tampoc em voldria repetir, de la feina que mica en mica es va desenvolupant a través de diversos grups de treball. El de models administratius, que ha esmentat la Judit, el de formació, etc. Llavors, tots plegats intentarem anar el més alineat possible. I dic això també perquè, clar, tenim un projecte que el vam dissenyar d'una manera determinada i que és, també una mica ho ha esmentat el Miquel, no? O sigui, és un projecte in progress, perquè això anem fent passos endavant, passos endarrere i anem modificant una mica sobre la marxa. Per tant, el que us explicaré avui, també ja us avanço, que en la mesura del possible, si us grinyola alguna cosa, tingueu en compte que anirem el més sincronitzats possibles amb totes les solucions que de manera conjunta al conjunt d'institucions s'estan oferint. D'acord? Llavors, per començar, abans m'agradaria explicar-vos una mica qui som i a què ens dediquem. I no amb una voluntat comercial d'explicar tot el que fem i que bueno, a partir d'ara ens demaneu moltes coses, més que res perquè som poques persones i no donem a l'abast. No? Però veureu que el fet de contextualitzar això té un sentit, perquè més enllà de la línia de transparència també tenim altres línies, altres recursos, que d'alguna manera responen també a una necessitat per cobrir algun dels requeriments de la normativa de transparència. D'acord? Llavors, després d'explicar-vos una mica qui som i què fem, us explicaré pròpiament el que és l'assistència, després com integrarem en la mesura de que es visualitzi que és una necessitat per part vostra de tenir més formació, com intentarem canalitzar això i per finalitzar us explicaré alguns recursos que tenim també penjats al web per
diríem, aquells ajuntaments que ja han tirat milles o que són més autònoms o que tenen més recursos, però que poden ser-los d'utilitat algunes eines que tenim al web. Doncs bé, com deia, som un equip reduït, per cert, que es disgrega en dos equips. Un petit grup que es dedica a fer la gestió per encomanar la gestió de 250 ajuntaments, la gestió del padró, d'acord? I l'intercanvi de dades amb l'INE. Això és un petit equip que està dins del servei nostre. I després hi ha un altre equip de tècnics especialitzats en temes organitzatius, que d'alguna manera el que intentem és promoure la millora contínua, intentar promoure també la innovació i la qualitat en la gestió. I tot això ho fem a partir d'una sèrie de línies que, com deia, estan en el catàleg, d'acord? Que van des de la creació o millora d'oficines d'atenció ciutadana o la millora de processos i de la gestió documental electrònica o la política de digitalització. També tenim una línia de planificació i avaluació, tenim una línia d'instruments de gestió dels recursos humans i, finalment, tenim una, la més de recent creació, que és aquesta de transparència. Aquí això més aviat és un divertimento, eh? Vull dir, hem volgut plasmar a moda de mapa de metro, no sé si es veu massa bé els colors, doncs això, com us deia, un mapa de metro en què la línia troncal és la línia de transparència, val? Amb les seves diferents estacions. L'accés a la informació pública o transparència passiva, com se sol dir, la transparència activa o la publicitat activa, la reutilització, la part més de bon govern, que està una mica en construcció, vindria a ser la línia 9, per entendre'ns, però que també s'hi treballarà. I llavors travessen tot un conjunt de línies que són les altres que oferim i que d'alguna manera o una altra aquí apareixen determinats projectes que us poden ajudar o poden contribuir també a millorar la transparència. És a dir, no hi ha tot el que fem, sinó hi ha aquelles coses que entrecreuen amb la transparència. Per posar un exemple, la línia de planificació i avaluació, a través de la qual oferim fer des de suport metodològic a l'elaboració de plans d'actuació municipal, sistemes d'indicadors, també pel seguiment i avaluació de les polítiques i els plans locals, o cartes de serveis, que també és un oferiment a partir del proper catàleg. Clar, això són projectes de certa envergadura. Abans el Miquel deia que hi havia aquest apartat més difícil d'abordar perquè la majoria d'ens locals no estem preparats. Diríem que el tema de la planificació i més aviat l'avaluació de polítiques és una assignatura pendent. Llavors, com que també és una exigència de la llei, pensem que possiblement hi hagin ajuntaments, aquests que ja heu tirat milles, que ja esteu avançats amb el tema de transparència, que potser demanar la línia de transparència igual no us solventa gaire, però sí que teniu un gap en altres aspectes de caràcter organitzatiu, com pot ser elaborar una carta de serveis o com pot ser dissenyar un sistema de planificació i avaluació, i el vostre ajut específic pot anar més en aquesta direcció. Només volia contextualitzar això perquè ho tingueu en compte. Val? I ara sí que ja passo a explicar una mica en què consisteix l'assistència en transparència. Però, com bé he comentat, volia contextualitzar tot el que fem perquè penseu que igual us pot ser d'utilitat un recurs en comptes d'un altre. Val? Llavors, quan vam crear la línia d'assistència, quins objectius ens van fixar? Doncs ho teniu aquí, no? Facilitar el coneixement del punt de partida, és a dir, anar a l'organització vostra, visualitzar, veure i compartir amb vosaltres la documentació que teniu a l'abast i analitzar el que teniu a punt de publicar, el que amb poc esforç podríeu publicar
més o menys amb un període reduït de temps, i aquella altra documentació, diríem, com més difícil d'abordar. No? Sota aquests criteris i sota aquests paràmetres vèiem quin camí calia recórrer i a partir d'aquí dissenyem un pla de treball per anar seguint al llarg del temps. No? Un altre objectiu és facilitar eines i recursos que permetin als ens locals integrar els processos de gestió de la publicitat activa i de la publicitat passiva en el vostre funcionament quotidià de l'organització. I a tal efecte, doncs, dibuixem amb diagrames de flux el procediment ad hoc, el que necessita la vostra organització per funcionar de manera quotidiana a partir d'ara amb la transparència, perquè això ha vingut per quedar-se, no té un punt i final. Llavors, fem el mateix amb el dret d'accés de la ciutadania a la informació pública. Aquest és una mica bastant més complex i també el tenim diagramat de manera estandarditzada i si cal introduir alguna modificació ad hoc a l'Ajuntament que calgui, doncs també es pot fer. I finalment, per a aquelles entitats o ajuntaments més petits, amb menys recursos, i que tot això els supera, doncs també contribuïm amb la nostra assistència a elaborar materials directament, elaborar alguns documents de tal manera que ja quedin realitzats per part nostra. Val? Llavors, a partir d'aquí, aquesta és la seqüència del tipus d'assistència que estem fent. Vull tornar a insistir que tot això es veurà paulatinament sincronitzat amb tot el que s'està fent i treballant amb el conjunt d'institucions que formen la xarxa de governs locals per la transparència, com s'esmentava anteriorment en les altres intervencions. Què fem? Doncs bàsicament fem una diagnosi a partir de la qual, a partir de l'anàlisi del conjunt d'ítems als quals obliga la normativa, tenim, diríem, un mapa de la situació actual de l'Ajuntament. A partir d'això, elaborem un pla d'acció identificant els ajustos que cal fer a la documentació per publicar, prioritzar i calendaritzar. Posteriorment, tot això ho anem treballant a partir d'una base de dades, d'acord, en què ja estan introduïts tots els ítems de transparència, amb tota una sèrie d'informació ja, com és a quins articles obeeix aquell ítem, tant els articles de la llei catalana com espanyola, com alguna de sectorial, quan també té requeriments de publicitat, i també reflecteix doncs, en quins tipus de documents s'ha de publicar o algunes observacions relatives també a la protecció de dades en el benentès, com bé s'ha dit també aquest matí, que hem de publicar gairebé tot l'Ajuntament, però que hi ha coses que col·lisionen amb la protecció de dades i això també s'ha tingut en compte. En acabar, aquesta base de dades us queda a l'Ajuntament. Per si us serveix, potser no. Vull dir, aquí també vull remarcar la heterogeneïtat de les entitats locals. Tenim de tota mena, des de l'Ajuntament petit amb una persona fins a un Ajuntament mitjà i fins a altres de considerable dimensió. Per tant, el que no volem tampoc és complicar la vida. El que pot ser un ajut, un procés organitzatiu per una institució amb certa massa crítica, pot ser una complicació per un ajuntament molt petit. Per tant, en aquest sentit, ens adaptem a la dimensió municipal o a la dimensió de l'ens local en qüestió. Val? Però, en qualsevol cas, hem generat totes aquestes eines per ajudar una mica en el desenvolupament per part vostra de la transparència. Llavors, com deia, aquesta base de dades us queda a vosaltres en l'Ajuntament. Integra tota aquesta informació que us he comentat, els ítems de transparència, els que es compleixen per part de l'Ajuntament, els que no, els que queden a mig fer, els que ja estan fets, dona també un índex de compliment, que ara veurem, i identifica les persones dintre de l'organització que són els responsables d'actualitzar els paquets d'informació determinats, el paquet d'informació econòmica, el paquet d'informació més aviat de normativa que penja més de secretaria, etc. Llavors,
L'altra fase, com deia, és que integrem també aquests processos de transparència activa i passiva i, finalment, i això és de recent incorporació, hem inclòs un altre paquet que és formació, en el ben entès que, diríem, en el marc del conveni aquest de totes les institucions, és una cosa que ens toca a la Diputació de Barcelona. Llavors, posteriorment explicaré a veure com podem canalitzar això, que, com dic, fins ara no ho estàvem realitzant. Val? Això és una manera més detallada del que us he posat a mode de resum anteriorment. Les diferents fases. La fase de diagnosi, que com veieu al final del conjunt d'evidències que hi ha, doncs es donen uns indicadors del nivell de compliment que teniu de la normativa i de tot el que queda per complir. Per tant, a partir d'aquí, a partir d'aquests indicadors inicials, es desgrana per cada bloc d'informació que estableix la llei el que es compleix i el que no es compleix, i es dissenya un pla de treball de les actuacions que cal realitzar a partir d'ara. El pla d'acció està aquí. Veieu, clar, aquí també he d'explicar una cosa, és el criteri que hem fet servir per prioritzar els ítems, que no qualla ben bé amb el que fins ara el Miquel o la Judit han explicat. Vull dir, el nostre criteri de priorització quan hem anat als ajuntaments fins ara és revisar la documentació que té l'Ajuntament i prioritzar-lo en funció del que ja tenien disponible i estava correcte, del que tenien disponible però té algunes mancances, o bé d'allò que encara no tenen disponible però amb un petit poc esforç també es pot complimentar. I deixem pel final allò que diríem genera més volum de feina o és més complexa, d'acord? Que a més habitualment quadra amb això que us explicava al principi. O sigui, a l'àmbit més de la planificació i l'avaluació diríem que és on hi ha la mancança globalment pel conjunt d'ajuntaments més detectada. Llavors, com deia, a partir d'aquesta priorització s'elabora un llistat d'accions a realitzar. Això també avanço que intentarem fer una sincronització, és a dir, agafarem els ítems que s'han treballat en el marc del conjunt d'institucions de la xarxa de governs locals per la transparència, els revisarem i els sincronitzarem amb els nostres, de tal manera que a partir d'ara, quan anem als ajuntaments, doncs, diríem, el missatge fos el mateix per part de totes les institucions. Com deia, el manteniment es realitza a partir d'una base de dades que quan acabem el projecte us deixem a l'Ajuntament perquè us ajudi en la gestió del dia a dia de la transparència i elaborem dos processos. Un, per poder gestionar tot el que és la publicitat o la transparència activa, és a dir, el conjunt d'ítems que la normativa obliga, que és de l'article 9 a l'article 15, i després també elaborem un procés per gestionar la transparència passiva, és a dir, el dret subjectiu de cadascun dels ciutadans que té per demanar gairebé qualsevol cosa a l'Ajuntament. Gairebé, després amb unes ponderacions, amb uns límits per les proteccions de dades i tal, però realment això per un ajuntament, no sé si us heu trobat, però és un enrenou, perquè com que es pot demanar gairebé tot, doncs a nivell organitzatiu estar preparats per subministrar això a la ciutadania doncs té la seva complexitat. Per tant, dir-vos això, que és una assistència que està pensada per aquells ens locals que tinguin interès a articular la seva organització per incorporar la transparència en el seu ADN. En el sentit de que ens ho hem de creure, hem de ser transparents i això ens hem de creure més enllà de les obligacions normatives. I en aquest sentit, l'assistència tècnica requereix per part de l'ens local també una miquetona de feina. Llavors, requereix una mínima dedicació per determinades persones de l'organització i requereix també un compromís polític per implantar la gestió de la transparència activa i passiva de manera transversal. Llavors, per aquells ens
que tenen capacitat per ells mateixos o prefereixen fer-se la seva pròpia autodiagnosi a partir d'aquí, doncs demanar al portal que ofereix la OOC o potser ja tenen una solució pròpia i tal, oferim d'una banda un seguit de recursos que diríem són complementaris al que us acaba d'explicar el Miquel i la Judit, és a dir, també tenim un repositori amb una sèrie de recursos que us podeu descarregar i fer-los servir, i a partir d'ara, en la mesura de que copsem que és una necessitat, doncs intentaríem amb la direcció de formació de la Diputació organitzar alguna jornada més de formació, d'acord? Pel que fa a les accions formatives, que ja dic, fins ara no s'estaven oferint i haurem de copsar fins a quin punt requeriu d'aquesta formació. Heu vist, la Judit ha explicat en detall el portal que ofereix l'OOC, és un portal a l'hora d'editar-lo de manera força intuïtiva, llavors entenem que és de fàcil ús, malgrat tot, si necessiteu algun tipus de suport formatiu, llavors podeu canalitzar a través d'aquesta adreça que apareix en pantalla una petició només pel tema formació. Llavors, a partir d'aquí, copsarem quina és la necessitat dels ens locals que sou presents i intentarem, amb la direcció de formació de la Diputació de Barcelona, cercar una solució, que ara mateix no podem avançar perquè tampoc sabem quina és la dimensió de la tragèdia, per dir-ho de manera molt planera. Llavors, quan sapiguem una mica si es tracta més de consultes puntuals o si es tracta més de que voleu una sessió una mica més intensa, ja valorarem i planificarem com us oferim aquest servei també. Per acabar, en aquest enllaç també que teniu en pantalla, és el que us deia, podeu accedir a una sèrie de recursos que ja tenim a la vostra disposició, són complementaris dels recursos que es posen a l'abast a través del portal d'AOC i aniran sincronitzant-se en la mesura del possible fruit del treball, aquest conjunt que hi ha dels diferents grups de treball, el de models administratius o el d'assistència i suport als ens locals, que aquest encara s'ha de crear, no, Miquel? Aquest encara l'hem de crear, no? Aquest d'assistència als ens locals, al grup de treball. El grup d'assistència està pendent de convocar-se. Vale. Hi ha quatre grups de treball, hi ha tres que estan operatius i un pendent de convocar, que el Departament de Governació és qui ho lidera. Val. Doncs llavors, torno a insistir, o sigui, és un projecte in progress. Val? A mesura que anem avançant, per exemple, a mesura que anem avançant en el grup de treball de models administratius, segurament en aquesta base de dades que us comentava al principi, anirem integrant els diferents models que ja es consensuïn amb el conjunt d'institucions que hi participem. Val? Mentrestant, doncs, us oferim aquí, teniu a la vostra disposició doncs, el procés de gestió tant de transparència activa com de passiva, són estàndards, insisteixo, per tant, és un procés estàndard a partir del qual, si en algun moment demaneu assistència tècnica, es personalitza a la vostra organització. També vull dir que, això ho ha comentat abans el Miquel, ell ha dit que la llei és complexa, és difícil i per tant nosaltres ens hem hagut de mullar a l'hora de fer determinades interpretacions. El mateix ens ha passat a nosaltres. No som juristes, ja he dit que som un equip especialitzat en temes organitzatius i no som juristes. Malgrat tot, ens hem hagut de mullar. Per tant, ho dic això perquè us ofereixo també l'oportunitat de que aquells recursos als quals hi accediu a través del web, si detecteu que hi ha alguna cosa millorable o que no s'ajusta del tot a dret, per exemple, per posar un exemple en el desenvolupament del procés del dret d'accés, doncs cap problema, vull dir, us poseu en contacte amb nosaltres, ho parlem i ho millorem tots plegats. Teniu també aquí la base de dades d'autodiagnosi, és una base de dades reduïda de la que explicava abans quan anem a fer el projecte a l'Ajuntament, però us permetrà fer una autodiagnosi de manera que vosaltres ja podreu saber quin indicador
o quin nivell d'assoliment de la llei teniu en aquests moments. I bé, l'altre és perquè a mesura que anem avançant tots plegats, doncs podem anar penjant altres recursos que segurament seran recursos ja treballats conjuntament per totes les institucions que integren la xarxa de governs locals per la transparència. Res més, només potser alguns apunts finals en el sentit de bueno, dir-ho, malgrat alguna cosa ja s'ha comentat al llarg del matí, la transparència ha vingut per quedar-se amb nosaltres, vull dir, ens ho hem de creure, i més enllà del que estableixi la normativa, que déu-n'hi-do, doncs diríem, l'hem d'incorporar a la nostra organització. Des d'aquest punt de vista, el millor que podem fer és que organitzativament la incrustem en el que fer diari de les nostres organitzacions. I no obstant dir això, que jo sóc la primera en creure-m'ho, així com també la institució que represento, que és la Diputació de Barcelona, no podem obviar, també ho ha explicat abans el Miquel, que la normativa és complexa, per no dir complexíssima. El nivell d'exigència és molt elevat, per tant, hem de complir la llei i quan abans millor. Però, bueno, allò que diuen, sin prisa però sin pausa. És a dir, anar fent, incorporar tot el que tenim. L'AOC, des d'aquest punt de vista, ens facilita bastant el terreny amb un portal que, a més, amb l'ajut de totes les institucions, s'intentaran facilitar aquells continguts que a nivell supramunicipal se'n disposi. La Diputació en té alguns, com el CIDO, i altres institucions aporten d'altres, com el MUNICAT, etc. Per tant, a partir d'ara, el que és el nostre recurs tècnic també tindrà en compte que aquells que vulgueu optar per la solució del portal AOC també tindreu d'entrada un nivell de continguts que ja hi ha una part de, diríem, dels requeriments normatius completa. A partir d'aquí és qüestió igualment de dissenyar un pla de treball per anar a assolir cada vegada uns majors nivells de compliment de la normativa. M'he oblidat de dir també que en principi els nostres indicadors només contemplen les obligacions normatives, d'acord? A nivell de legislació espanyola i legislació catalana. Sincronitzarem els indicadors amb els d'AOC per tots tenir els mateixos. Dic això perquè nosaltres, com deia, hem fet passos endavant, passos enrere. Inicialment havíem incorporat ITA, val? Després vam veure que anàvem a, bueno, a ajuntaments, clar, el món municipal és molt divers, llavors hi ha ajuntaments que això ja ho tenien incorporat a la seva organització i no volien renunciar-hi, que és el cas que comentava el Miquel. Després hi ha ajuntaments petitíssims que si ja complir la normativa els hi ve a norma, com perquè a sobre incorporar ITA, incorporar InfoParticipa. Llavors, sota aquesta lògica els vam treure. Bé, si ara cal incorporar-los i tornar a integrar-los, doncs ho farem. Per tant, la transparència no té límits. Cada organització arriba allà més alt on vol arribar, no? Però entenem que és prioritari donar compliment als requeriments normatius. Llavors, us ajudarem en el que estigui al nostre abast en funció dels recursos disponibles que tenim i sent conscients també de la heterogeneïtat municipal, és a dir, que el projecte és una mica a mida en funció de la grandària municipal i en funció de la massa crítica que té aquella organització. Planificarem la formació en funció de les peticions que detectem que són necessàries. I aquí ara veig que se'ns ha incorporat el director de formació de la Diputació de Barcelona. Un cop copsem si aquests requeriments formatius són més de tipus consulta puntual o més d'una formació una mica més completa, us oferirem, no abans de finals de gener, un programa formatiu en funció d'això que comentem. Val? I res més, informar-vos que el catàleg de Diputació en aquest moment és tancat, però que el catàleg de serveis 2016 a partir del 18 de desembre està obert
I tant si és per transparència com si és per qualsevol altre recurs que necessiteu del conjunt dels que ofereix la Diputació de Barcelona, aquesta data és la que està oberta per tots vosaltres poder fer les peticions que necessiteu. I res més, per part meva, moltes gràcies per l'atenció.